Quina és la primera preocupació de la humanitat des del primer dia? La primera és menjar. Si no mengem, està clar, no? Menjar. Mira, aquí tinc un dibuix d'aquests de talar de pedra, no? Un senyor que està caçant amb una fletxa, està a punt de caçar aquest cèrvol. I què té a veure això amb la música? Doncs, mireu, posa aquí els reclams. Sí. Perquè el reclam, saps què és? Què? És un instrument que imita el so dels animals. Llavors el que fa és atreure aquests animals i els enganyem i així ens els podem caçar. Sembla real, eh? Aleshores l'ocell es pensa que és un amic seu, s'acosta i el caçem. Passen molts i molts anys i a l'edat mitjana estem igual. Tenim aquí un altre dibuix en què també veiem una escena de caça. I també fan servir música. Com es diuen aquests instruments? I això són el que es diu trompes de caça. Trompes de caça. Tenen el nom de la caça, trompes de caça. Però funciona diferent que els reclams. Les trompes de caça el que fan és foragitar els animals. L'espanten. I llavors l'acorralen, el fan fugir fins a la trampa, que els han preparat. Però sona així. Sí, sí, clar, els animals fugien perquè no és un so natural. Però en el fons, ara mirem l'instrument, és molt senzill, no? És un tub que està carbolat, que ve per aquí, que dona la volta, que torna a passar i que surt, no? Per tant, és una... si fos recte seria molt llarg, no? Déu-n'hi-do, si desdoblem això seria molt llarg. Però esclar, és molt incòmode si recte, sí. Per tant, és molt lògic fer-lo corbat i penjar del coll per anar de caça, no? Si fos recte, que també n'hi ha, seria una trompeta recta que té un nom, com es diu? Es diu aral. Aral. I per què serveix l'aral? Doncs serveix per anunciar esdeveniments, per exemple. Que bonic. Sí, sí. Xulo, eh? Tan llarg. I pengem una bandera, veus que aquí hi ha unes coses per penjar? Pots penjar una bandera i que vingui l'ambaixador de Suècia. Molt bé. Sí, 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 perfecte. Però desmunta'l, que jo aquí tinc un tros més. Per tant, això és com una canyeria del vàter, no? La podem allargar, xin, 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 xin. I ara tenim un superaral, que és molt més llarg. I ara ve un ambaixador que ve de més lluny, no? L'ambaixador del Japó. Hola. Molt bé, ah, sí, perfecte. Aleshores, va molt bé perquè se senta molt lluny. Com la trompa de caça se senta molt lluny, i això anava molt bé en el món militar. Resulta que el general estava allà i volia donar un ordre a 1.000 soldats. I deia, a la guerra! I se'n no el sentien. És que tanta gent allà rondant... Retirada! I no, els altres no el sentien. Per tant, què va decidir el general? Va decidir, vull al costat meu un soldat músic. Un soldat que porti un aral però carbolat, no? I té un nom, com es diu? Es diu corneta. I seria agafar l'aral d'aquest i... Doblegar-lo. Espera, Frederic, vols que el doblegui jo? Vaig allà, tinc unes eines i el doblego i torno. Sí? Okay, però ha de ser ràpid. Sí, fàcil, eh? Ah! I aleshores això el que serveix és per fer avisos militars. Posem el toc de despertar-se, que diu... I els soldats es desperten, eh? Segur, eh? I tens a veure. En canvi, si se n'han d'anar a dormir, amb dues notes i molt tranquil·les, estan els soldats allà sopant i dient si els peus que soni la corneta que no vull anar a dormir. Ah, molt bé,